El Nadal ja ha arribat i les preses any rere any organitza un munt d'activitats dirigides a la gent del poble. Les entitats prenen una gran importància a l'hora d'organitzar aquestes iniciatives, en les que es posen molts esforços per intentar acabar l'any de la millor manera. Aquest cap de setmana ja s'han celebrat diverses activitats, com l'encesa de llums del poble i el concert de Nadal. A més, també es pot veure una mostra de pessebres duta a terme pel pintor del poble, Miquel Duran. Evidentment, ell, tots els seus alumnes, que crec que jo recordar que hi ha una dotzena de persones que habitualment ja estan aquí a les preses, i aquesta activitat de fer els pessebres o els diorames, que diuen ells amb aquestes caixetes, doncs no és una activitat d'un parell de mesos abans de Nadal, sinó que aquest dia m'ho comentava personalment, que ho fan durant tot l'any. El Nadal a les preses no para. Avui dijous també es du a terme un taller de fanals pels més petits. Enguany, com a novetat, la missa del Gall, que se celebra cada nit de Nadal, es farà 6:45 de la tarda. La celebració anirà acompanyada de la coral Puigsecalm i es farà a l'església. Com sempre, les quines també tenen un caire rellevant durant el Nadal, gràcies a la implicació dels dos clubs esportius del municipi. El Bordadosca celebrarà les seves quines el 25, 26 i el Dia de Reis, mentre que el Club Futbol Les Preses ho farà l'1 de gener. Una activitat que cada vegada costa més d'organitzar per les entitats esportives, degut a la manca de subvencions que reben. El punt àlgid de les festes al municipi serà la visita dels carters reials el dia 28 i l'arribada de Ses Majestats els Reis el 5 de gener. Per tant, Ses Majestats seran rebuts a partir de les 18:30, aquí a la plaça Major i aquí a la plaça de l'Ajuntament, doncs se'ls donarà la rebuda de tot el poble i també el que dèiem dels concurs de fanals o concurs de cartells, en aquest cas és concurs de fanals fets a mà aquí a la plaça Major entre 17:45 i 18:15, tothom qui ho desitgi s'hi podrà inscriure. Per tant, hi ha un ventall que cobreix una mica tota la cultura d'aquests dies. Els Reis de l'Orient arribaran a les preses i es passejaran pels carrers Major i Sant Sebastià fins a arribar al Centre Cultural.